Les persones de la tercera edat de la Comunitat Valenciana ja no hauran d'elegir entre el seu medicament o destinar els seus estalvis a altres coses. I és que des de l'1 de gener entra en vigor la supressió del copagament mèdic, una iniciativa que ajudarà a que més de 300.000 persones no abandonen el seu tractament i beneficiarà a quasi 1 milió de persones. El president de la Generalitat, Ximo Puig, acompanyat de la consellera de Sanitat, Carmen Montón, ha iniciat la campanya institucional La teua salut, el teu dret, on ha explicat les prioritats del govern valencià als avis i àvies d'una residència de Castelló de la Plana, on, a més, ha respost a totes les seves preguntes. Tenim que treure tots els recursos possibles per allò que és fonamental i és prioritari. La creació de lloc de treball per a que els nostres joves no tinguin que anar-se'n i uns serveis socials de qualitat, una assistència per a les persones que finalment tenen dret a tindre una vida en dignitat, com totes les persones. La Generalitat Valenciana destina 41 milions d'euros per a garantir que ninguna persona queda sense accés als productes sanitaris necessaris. D'esta manera es mostra la prioritat per part del Consell a garantir l'accés sanitari a tots els ciutadans i ciutadanes.